L'Assemblea Nacional Catalana respon a les crítiques de Ciutadans a la portada de l'anuari de l'Arxiu Tovella amb una gran concentració solidària i de suport a l'entitat de la placeta de Saragossa. L'ANC ha aprofitat l'atac del Partit Taronja per reclamar aquí la llibertat dels presos polítics i pel retorn de les persones que es troben a l'exili. Els concentrats han acabat la protesta al Raval de Montserrat coincidint amb els 4 mesos que els presidents d'Òmnium i l'ANC són a la presó. Tal com havia anunciat Ciutadans, no va assistir aquest divendres al vespre a la presentació del llibre resum de l'Arxiu Tovella, perquè considera que la portada del llibre no reflecteix un dels fets més destacats del 2017. Tot i això, i com és habitual, l'acte va comptar amb una nodrida representació política i ciutadana amb la presència aquest any de la presidenta de la Diputació de Barcelona al capdavant. Tot plegat ha donat més volada a la presentació pública de l'anuari, que en edicions anteriors no havia tingut tant ressò. Aquest any ha sigut una mica complicat perquè dius, esclar, si som, diguéssim, neutrals, has de vigilar molt el que més o menys tothom s'hi senti representat en el llibre. No pots potenciar més una cosa que una altra, perquè després la gent s'enfada. I a veure, i nosaltres no som un mitjà informatiu, simplement fem de notari, vull dir, deixem anar el que passa i punt, sense entrar en valoracions. S'ha condensat moltes més notícies, sobretot polítiques i de concentracions de la gent, no? Que altres anys no havien viscut. I així ve quan també doncs, la portada ha hagut de reflectir tota aquesta concentració, tota la massa civil que s'ha manifestat, que ha sortit dia rere dia i que va culminar amb una macro manifestació, concentració el dia 3, ja no pel procés, sinó contra la repressió que vam patir el dia de les votacions del referèndum. Coincidint amb la sortida del llibre a la sala d'exposicions de l'Arxiu Tovella, s'ha obert una mostra d'una dotzena de fotografies amb la foto de portada i les imatges més impactants de l'any. A l'acte, l'arquitecte Pere Puigdomènec va parlar sobre la rehabilitació de la Masia Freixa. En total, l'anuari de l'Arxiu Tovella recull més de 2.000 notícies escollides per Ricard Domènec i més de 400 fotografies de Montse Saludes. L'acte també ha servit per mostrar el relleu a la presidència de l'Arxiu Tovella, mentre surt Isabel Marquès, que torna a fer-se càrrec de l'oficina de la síndica de Greuges, entra a l'Eix Pons, que assumeix la presidència de l'entitat.